de vosaltres m'heu fet aquesta pregunta. El valencià és el mateix que el català? Bé, aquesta pregunta té una resposta més complicada que un simple sí o no. I al vídeo d'avui intentaré explicar-vos aquesta i altres curiositats sobre les diferents formes dialectals del català. Hola, jo em dic Gemma i us dono la benvinguda a un nou vídeo. Comencem escoltant aquesta cançó del grup Antònia Font. I alegria, ses vees deixaven de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. Sabríeu dir-me quina forma de català parlen? Quan parlem de llengües no podem referir-nos a un mapa d'un territori, és a dir, no podem dir que cap mapa geogràfic ens indiqui la llengua o les llengües que parlen en aquests territoris. Per exemple, a Catalunya no només es parla català, de la mateixa manera que el català no només es parla a Catalunya. Per començar, podem dir que el català està dividit en dos grans blocs, el bloc oriental i el bloc occidental. Al bloc oriental trobem el català septentrional o rossellonès, el català central, el baleàric i l'alguerès. D'altra banda, trobem el bloc occidental, el nord-occidental, el occidental de transició i el valencià. Aquí vull fer un aclariment. Com veieu, el valencià tècnicament és considerat una variant de la llengua. Tot i això, és la segona variant amb més parlants després del català oriental central. A més, el valencià compta amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que s'encarrega de la normativa oficial, mentre que per la resta de modalitats de la llengua, qui s'encarrega d'aquesta feina és l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, el valencià és català? Podem dir que sí, però no podem dir que és el mateix estrictament. I amb aquest aclariment espero no ferir cap sensibilitat. Seguim. Com heu vist, el català té moltes variants, però també, com us he dit, no només es parla a Catalunya. Per exemple, trobem Andorra, que és l'únic país amb el català com a única llengua oficial. A més, a l'illa de Sardenya, que pertany a Itàlia, trobem una altra variant de l'idioma, que és l'alguerès. Això per què? Això serà tema per un altre vídeo. També, com ja hem vist abans, al bloc oriental trobem el català septentrional o rossellonès. Aquest es parla al sud de França. I també tenim el català de la franja o occidental de transició, que es parla a la frontera entre Catalunya i l'Aragó. Llavors, amb aquesta informació podem dir que el català és una llengua que es parla a 4 països diferents d'Europa. I per tant, també podem dir que és una llengua amb 10 milions de parlants. Ara bé, ara que ja hem conegut aquests dos blocs, hem de conèixer i saber les principals diferències entre ells. Mentre que al bloc occidental diríem mare, al bloc oriental diríem mare. O un altre exemple, mentre que al bloc occidental diríem obrir, al bloc oriental diríem obrir. Com ja hem vist a un altre vídeo que si encara no has vist et deixaré per aquí, la vocal neutra neutralitza el so de les vocals E i A i també de les vocals O, U. I aquesta podem dir que és la principal diferència que trobem entre els dos blocs. Al bloc oriental trobem la vocal neutra, mentre que al bloc occidental no existeix. Ara escoltem a un altre grup que m'agrada moltíssim, Obrim Pas. Les festes d'un poble on vam arribar, un sopar a la fresca amb un got a la mà, els nervis a la panxa abans de començar. Les primeres cançons, les primeres emocions, unes guitarres velles, banderes als balcons, la innocència a la cara, els somnis als pulmons.
ballar entre la gent, llançar... Sabríeu dir-me si són del bloc oriental o del bloc occidental? Bé, clarament són del bloc occidental i això ho podem saber per la seva pronunciació de les E com a E i no amb so de vocal neutre. A més, un altre tret característic del bloc occidental és la conservació de la forma medieval plena de l'article determinat masculí lo i los. També hem de tenir molt clar que dins d'aquests dialectes que hem esmentat abans trobem molts subdialectes amb molts canvis de paraules i alguns canvis de fonètica. Dins d'aquestes formes dialectals trobem una que és molt marcada i molt característica. Parlem del balear. Ells, encara que pertanyen al bloc oriental, tenen les seves pròpies particularitats i és que canvien els articles. Tornem a escoltar a Antònia Font, el grup que hem escoltat al començament, perquè podeu escoltar aquestes diferències. Ses vees deixaven de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tases. Heu escoltat? En comptes de dir las o als, fan servir sas o as. Fent un resum, podem dir les següents afirmacions. El català no només el trobem a Catalunya, el trobem a 4 països diferents d'Europa. Amb caràcter fonètic podem dividir el català en 2 grans blocs, el bloc oriental i el bloc occidental. La principal diferència entre els 2 blocs, a banda del vocabulari, és l'absència de la vocal neutra. I hem de tenir molt clar que totes aquestes diferències només enriqueixen una llengua. I és per això que hem de respectar-les totes. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, que és l'últim abans de marxar de vacances. I és per això que vull desitjar-vos molt bon estiu. Malgrat tot el que està passant ara mateix al món, no deixeu de gaudir del bon temps i ens retrobem a mitjans de setembre. Però a l'Instagram sí que seré activa. Ens veiem al setembre i gaudiu de les vacances. Adiós, en català. Adeu!